si hubiera 2000 Picassos, 30 Dalís, 50 Einsteins, pues el mundo sería prácticamente inhabitable. Pero que nadie se espante, no los hay. Afortunadamente. No los hay. O quién sabe si infortunadamente. Pere Català i Pich, el meu avi, era d'extracció molt humil, havia perdut els dos germans, el pare, i als 12 anys es va haver de posar a treballar. Amb la sort que a la feina van sortejar una càmera fotogràfica i li va tocar amb ell. Per això les primeres fotografies que va fer són del 1909 i una herència que va rebre de 1.000 pessetes li permet el 1915 obrir un estudi de fotografia a Valls, que era la seva ciutat natal. Aleshores, en aquell temps, els fotògrafs eren bàsicament retratistes, retrataven a la gent, les primeres comunions, però com que als anys 20 ja s'ha casat i ha tingut 3 fills i li han anat molt bé les coses, pot viatjar per Europa i allà coneix la Nova Visió, la Bauhaus, Man Ray, Molinari. Va veure que la fotografia tenia un gran futur aplicada a la publicitat. I va veure la necessitat de traslladar-se a viure el 1931 a Barcelona i així ens ho fa amb tota la família i fa classes de psicologia publicitària i obté bastant de renom i uns fotomuntatges fantàstics. Té 3 fills, el mitjà, el Francesc, que va ser el meu pare, va començar a treballar amb ell el 1935 i li fa d'ajudant, però l'any 1936 arriba la Guerra Civil. Amb la Guerra Civil, Pere Català i Pich, el meu avi, i en Jaume Miravitlles parlen amb el president Companys per crear la Conselleria de Propaganda, que finalment acabarà sent el comissariat de propaganda, on van arribar a treballar més de 300 persones. I el primer encàrrec que fa, encàrrec propi, és fer el cartell molt conegut de l'Espardenya, amb un peu a una espardenya trepitjant l'esvàstica. Penseu que tot just Hitler acabava d'arribar al poder l'any 33 i estem en l'any 36 i aquest cartell ha acabat sent emblemàtic i molt estimat. Francesc Català Roca, el meu pare, s'independitza l'any 1948 i obre el seu estudi. És un moment en què, després d'una dècada de marasme cultural, comença a haver-hi un nou renaixement en què es creen revistes com Destino o Revista, en Dalí torna d'Amèrica, es creen els Premis Ciutats de Barcelona. Ell té temps per presentar-se a concursos i els guanya i d'aquesta manera obté una popularitat bastant ràpida. La gent, la seva feina es veu i per exemple, l'arquitecte Moragas començarà la relació de fotos d'arquitectura, que serà molt important perquè tenim en compte que les fronteres van estar tancades fins a l'any 56. Les fotografies de Català Roca serveixen perquè es publiquin a revistes estrangeres i té ressò. Tant que des de Madrid el Ministeri, encara era Secretaria de Turisme, que després va ser Ministeri, el busca l'any 58 per treballar per l'exposició de Brussel·les, pel pavelló espanyol. I això el portarà després a fer les campanyes publicitàries de turisme. Això també el comportarà arribar al Color i durant tots aquests anys ell era professional perquè estava format abans de la guerra. S'ha de comptar que els fotògrafs ja no havien agafat aprenents i s'havia perdut molt la professió. Però ell, amb la popularitat que té, coneix molts artistes i també una sèrie de joves que veuen la possibilitat de ser fotògrafs professionals perquè el català ho és i ell els hi serveix d'exemple. D'aquí surt Oriol Maspons, Miseracs, Colita, amb els que tindrà una gran amistat i un moment de bona bonança que després portarà a la creació del que s'anomena l'agost divin.
Sí, Català Roca, ell mateix deia, diu, fent un símil amb Baix, que deien els castellers, deia, jo tan sols soc l'enxanet, el qui ha fet tot el castell és el meu pare, en aquest cas Català Pic, o sigui, Català Pic, per exemple, escriu cartes a unes persones que encara duien barretina, els cita l'Espluga de Fancrolí per fer-los aquesta fotografia. O sigui, són gent que no fa comèdia, són gent que utilitzava la barretina en el seu dia a dia. Això és una de les coses meravelloses que té la fotografia, que preserven no només el patrimoni d'edificis, sinó també el patrimoni immaterial. La fotografia de Català Roca té molt de narrativa, és semblant amb un text escrit. I per això doncs, ell reflexiona sobre la imatge que ha de prendre i ja en l'any 52 ja parla del moment més eloqüent. Els elements s'han de conjuntar de manera que l'espectador pugui reviure el moment i treure les seves pròpies conclusions. Com a fotògraf, ell enquadra la realitat, ell veu la realitat traduïda en imatge i selecciona el punt de vista que més adient. Però també pensa que es tracta de fotografia professional i que després a l'editor potser li interessa fer-la vertical o horitzontal. De manera que és una fotografia que s'adapta, una fotografia útil, una fotografia que ha d'arribar a tothom i que s'ha de multiplicar per molts exemplars i arribar a tot arreu. En les seves fotografies molt sovint trobem elements quotidians que en aquell moment no criden l'atenció, però amb el pas dels anys ens serveixen molt per situar el moment. Ell sabia que feia una fotografia avui, l'endemà no tenia interès perquè es podia repetir, però a mesura que passessin els anys anava guanyant. No era com un carregament de verdures que s'anava degradant. Amb això, al contrari, la fotografia amb els anys va guanyant, sempre i quan és una fotografia feta amb aquestes intencions. El seu domini de la tècnica realment és prodigiós. Li vaig preguntar quan s'havia comprat el fotòmetre i fins que no va fer fotografia en color no el va haver de menester. És a dir, que ell era capaç amb l'ull analitzar la llum i decidir tècnicament molt ràpidament les condicions més adequades per fer la fotografia. Era un mestre de traduir la realitat en fotografia. Jo el comparo amb Bach, que també era una persona que, clar, sabia distingir entre un mi natural o un mi bemoll, i són dues persones que treballen moltíssim, es consagren 100% a la seva feina, i de mateixa manera que Bach fa misses, corals, suites per instruments sols, doncs Català Roca fa paisatge, fa retrat, fa publicitat, dominen perfectament tot l'espectre de la seva activitat. També vull remarcar que Català Roca fa una fotografia extemporània, que retrata molt bé un present, que un cop el fotografies, a poc es va convertint en passat i va adquirint valor, i ens el projecta cap al futur, de manera que podem viatjar a través del segle XX, a través dels ulls d'una persona que sabia mirar molt bé i que ens explica coses interessants, i que confia en que nosaltres podrem valorar-ho i interpretar-ho, i és una fotografia molt generosa, sense trampes i molta naturalitat, perquè, per exemple, els artistes que els fotografien al seu ambient, que és com es troben més còmodes, no els violentava, la seva fotografia és molt natural i tracta amb la mateixa dignitat una persona molt coneguda o una persona totalment anònima. Quan les posàvem aquestes fotos a una exposició del pare, fèiem com un tríptic del Bosco, que hi hagués el cel, l'infern i el purgatori. I aquesta puc explicar una altra. El pare estava fotografiant una església amb la meva mare al costat i per darrere es anava acostant aquest bailet que deu tenir uns 12 anys amb carbó. El nen es va esperar que acabés de fer la foto i per això està
a la paret apoyat perquè pesava, no? El pare acaba de fer la foto, gira, veu el noi i pum, li fa la foto, i per això li esclata aquest somriure, perquè ell pensava que mai seria protagonista d'una fotografia. Català Roca admirava molt un fotògraf que es diu Ernst Haas de Nova York, que treballava en color. Ernst Haas publicava uns llibres apaisats i s'havia donat compte que en moltes de les seves imatges hi havia 3 elements a dalt i un a baix, i finalment ho justificava perquè li agradava molt la 5a sinfonia de Beethoven, que feia ta-ta-ta-ta. Doncs aquí també hem fet un petit homenatge que fan les fotos ta-ta-ta-ta. Dalí i Català Roca es coneixen a principis dels anys 50 per haver quan es crea la revista on tots dos hi col·laboraran. El fotografia i bàsicament és en 4 indrets. Un és el Parkway, on es fan una sessió molt prolífica en què el Dalí escenifica i inclús salta la corda, i un moment inclús va dormir la migdiada. Li va explicar que la migdiada havia de ser només dormir el temps que trigava a caure una cullera al terra. O sigui, la migdiada havia de ser desconnectar un moment només. Hi ha una fotografia que a mi m'agrada molt, que està sentat en els bancs precisament quan està fent la migdiada, i al costat hi ha dos personatges grans que ens ajuden a contextualitzar la situació. Dalí venia d'Amèrica, era una persona absolutament cosmopolita, i en canvi aquesta parella era una parella molt arrelada, que inclús si no fos per les ulleres els podríem haver trobat a l'edat mitja. També el fotografia per Cadaqués, a la sortida davant de l'església, també hi ha gala per allà. Aquell dia li va presentant a Luis Romero, que seria el seu biògraf, i també el fotografia a la casa de Portlligat, i allà en el seu estudi realment s'ho passaven molt bé, perquè Dalí sabia molt de fotografia. De fet, els textos d'abans de la Guerra Civil, els estudiosos destaquen els textos de Salvador Dalí i els textos de Català Pic, que també era molt prolífic, i era un moment en què es parlava molt de la fotografia. Dalí li dona consells a Català Roca dient-li, per exemple, tu seràs famós per haver fotografiat com explota una vaca. Penseu que hi havia hagut la Segona Guerra Mundial amb les bombes atòmiques, i el pare li va dir, sí, seria molt atractiu, però tindríem problemes amb la protectora d'animals, i en Dalí deia, millor, i a dintre de la vaca hi podem posar un porc, i a dintre del porc un gos, i a dintre del gos conills, i es anava animant. També li va fer fotografies banyant-se a Portlligat, a la sortida de casa. La intenció de Català Roca era fotografiar-lo amb els bigotis caiguts, però es veu que la barreja d'aigua amb sucre que es posava als bigotis perquè vinguessin les mosques era molt forta, i no hi havia manera. Una foto que és meravellosa és aquesta que està abraçat a l'Hipercub, un Hipercub que és una maqueta que va fer per pintar uns quadros seus, i que inclús tenim la placa 9x12 que va servir perquè després en Dalí la va utilitzar per copiar les proporcions, i en el Cris Hipercúbicus o Cris de Sant... Bueno, no me'n recordo ben bé el nom del quadre. Aquí està el Dalí que s'acaba de banyar, porta el barnús, la tramuntana li mou el vent, és un Dalí en plena maduresa, està considerat un dels... bueno, és un retrat extraordinari. Joan Miró i el meu pare es tenien molta confiança. Per exemple, aquí Miró feia el cartell del 75 aniversari del Barça. O sigui, sabia que el color, el blau i el grana hi sortirien, però si us hi fixeu, en Miró vesteix amb el verd i el groc, que la paleta del Miró és el negre més els colors purs.
Aleshores li vaig preguntar al pare si s'havien posat d'acord i va dir que no, que va ser el Miró que va arribar així. O sigui, això parla de la confiança que es tenien entre els dos. I després el Miró li va regalar aquest gravat al pare, que aquí jo veig el pare fent una fotografia, que és el cercle vermell seria l'objectiu de la càmera. I aleshores el pare tenia així el cap gros, i es veu que és com si estigués aguantant una càmera. Això és un cadaqués cubista, perquè Català Roca sabia què era el cubisme, però no perquè ell fos un fotògraf cubista, o sigui, ell dominava moltes coses. Doncs el Salvador Dalí també té història amb el Rosselló. Tothom sap que va venir amb la gala a l'estació al centre de Perpinyà i va declarar que era el centre del món, però també va acabar el seu viatge a l'estació de Ceret, on va fer el seu renaixement com a un rinocerós, i encara sé que hi ha una gran part de la població, dels veïns de Ceret, que es recorden d'aquest dia de festa i de bogeries a l'entorn del Salvador Dalí. Crec que també es van trobar al bon lloc, al bon moment, als anys 60, i també van ser molt acollidors amb la gent perquè eren catalans i també perquè eren artistes. Hi ha un moment on era molt més difícil de ser un artista a Espanya. Sí, de fet les fronteres van estar tancades fins al 56, però alguns d'ells van poder començar a sortir gràcies a l'Institut francès que feien, els becaven per poder anar a França. Fuimos a ver juntos con Jean Cocteau, que tenía mucho el esprit francés, el más refinado. Fuimos a ver juntos el Museo del Prado. Y al salir en el Ritz había una especie de conferencia de prensa y preguntaron a Cocteau, si se hubiera quemado el Museo del Prado, ¿qué hubiera salvado usted? ¿Qué se hubiera llevado usted? Yo ya vi lo que iba a decir porque era un plagio de una cosa de un griego. Y dijo, mirándome a mí, quieren decir eso, Dalí no puede hacer mejor, pues yo me hubiera salvado el fuego. Y se quedó mirándome. Entonces, naturalmente, los periodistas me dijeron, ¿y usted, señor Dalí, qué se hubiera llevado, qué hubiera salvado? Y entonces yo, como que soy un poco teatral, hice ver que reflexionaba un poco, que yo lo tenía pensado, y dije, pues Dalí se llevaría nada menos que el aire, y específicamente el aire contenido en las meninas de Velázquez, que es el aire de mejor calidad que existe. Y naturalmente, como que el fuego no es un elemento pictural y el aire es el protagonista de la pintura, el propio Cocteau cogió dos pajas de cóctel y se los puso en forma de bigote, inclinando la cabeza. Jo parlaré de la discoteca Maddox, però més que com a historiador local, més aviat com a usuari que havia estat, com molta gent d'aquí, de Plajar, de tota la Vall d'Aro i de la comarca. Pels que anàvem a la discoteca, doncs tenia una distribució molt encertada, perquè estava tot disposat en cercles. Al cercle de mig hi havia la pista, que era on se ballava, estava envoltada dels pòdiums, que eren rodons, a diferents altures. Els pòdiums servien tant per ballar la gent com perquè les actuacions que s'hi van produir al cap dels anys tinguessin l'escenari allà. Voltant la pista hi havia una mena de llotges que eren circulars, en sofàs, hi havia entremig aquestes llotges, tot en plan rodó sempre, eren diferents circunferències, i entre aquests palcos hi havia uns passillos que la gent
anava circulant. I en el fons de cada costat, diguéssim, hi havia les barres. Era una disposició molt encertada perquè, ja em recordo, jo hi anava sobretot els diumenges a la tarda, doncs veies tota la gent després, la joventut ara no s'estila gaire això, per no dir gens, però hi havia la tanda que dèiem de lents i la tanda de ràpids. Quan tocaven la tanda de ràpids, tocaven a les pistes, però quan tocaven la banda de lents, els homes, els nois, anaven a buscar les noies. Després es produïa una mena de professor per tots els passillos que la gent anava donant voltes i voltes, anava buscant amb qui ballar, que era bastant divertit. Totes les discoteques feien festa, feien la festa dels francesos, la festa dels belgues, la festa dels holandesos, i per promocionar aquestes festes sortien amb cotxes descapotables, molt engalanats, i muntaven una caravana que sortia des d'un extrem del poble i passava per mig del poble fent la promoció, però era, no t'ho diria com el carnaval d'ara, però era un autèntic espectacle a l'estiu. I això ho dic perquè una d'aquestes coses era que Oriol Regàs i Xavier Misseràs van anar a París, van contractar amb un mànager francès un grup que va tocar, a mi em fa la feta que van tocar 4 o 5 anys, però en realitat van tocar 2 anys, que es deia Eddie Lee Mathison. Jo recordo que hi havia un cotxe amb un altaveu que sempre, cada dia, passava donant voltes de matí i tarda, més aviat la tarda, pel poble anunciant el grup, Eddie Lee Mathison. Hi havia una musiqueta i un to que al final ens el sabíem de memòria, de tant repetir-lo cada dia a l'estiu, això durant 2 estius. La tecnologia de l'època que va importar aquests 2 personatges era el làser. El làser era una cosa que, després era novedosa i tal. Jo no tinc la sensació que el que estàvem ballant a sota ho era o no ho era. Jo sé que hi havia una luminotècnia espectacular a la pista amb l'Àngel Pérez, que feia de jockey a l'època inolvidable que hi vaig anar, i en el primer pis, al fons, hi havia una sala amb una pantalla com de cine i per darrere s'hi reflectaven en llums de colors les ombres de la gent que hi ballava. El 1967 Platja d'Aro començava a ser un centre turístic important. En aquell moment ja hi havia 2 discoteques, que eren el Palladium i el Tiffany's, i l'Oriol va veure l'oportunitat de fer alguna cosa diferent i alguna cosa innovador a Platja d'Aro, una mica traslladar l'experiència de Boccaccio cap a la costa, i va comprar el que era una petita sala de festes que es deia ja Maddox, i va fer un edifici nou per fer la discoteca. Aquest edifici se'l va encarregar el Carmenati, que era un arquitecte italià, i van fer una cosa molt innovadora, que són aquestes, si algú ha vist fotos, són aquests cubos que baixen del sostre i que pugen, que donen un espai molt estrany, i realment va crear un ambient que fins ara mai havia fet. I aleshores després el que va ser la gestió, diguem-ne, les innovacions que va introduir la discoteca, va ser les primeres discoteques on es ballava sol, la figura del discjòquei va agafar una importància que fins aleshores no tenia, que era una mica el control no només de la música, sinó de tot el tema llumínic, de tot el tema dels fums, tot el que era l'ambient de la discoteca, i a més amb una música molt cuidada. Hi havia l'Àngel, que era el discjòquei mític de Maddox, que cada any s'anava a Londres a escollir la música que aquí encara no havia arribat, i amb tot això es va crear un fenomen que va durar molts anys i que va posar d'alguna manera a Platja d'Aro en el mapa mundial, no només turístic, sinó d'oci i cultural. El Xavier Misseràs, que era el director artístic de tot el grup de discoteques de l'Oriol, de Boccaccio, de Maddox, de Revolution, li va comentar a l'Oriol una vegada que hi havia un nou efecte lumínic, que eren els làsers,
i se'n van anar tots dos a París a contractar una empresa que portés un làser a Espanya. Va ser, crec jo, la primera discoteca que va tenir un làser a Espanya, que era un gran canó i que feia una llum verda. Jo recordo el dia que els tècnics ho van venir a provar, jo devia tenir uns 10 o 12 anys, ho vam anar a provar, ho vam anar a mirar a la discoteca, ens vam quedar tots impressionats d'una llum verda, i les dones de la neteja, que estaven en aquell moment netejant el Maddox, van sortir espavorida i se'n van anar a casa perquè van dir que jo les mataria. El làser va ser una cosa tan espectacular, tan important, que tothom en parlava, que a més la promoció del Maddox en aquella època va ser només sobre el làser. Hi havia cada dia, jo anava a la platja, aquí a Platja d'Aro, a Palamós o així, i cada dia passava una avioneta amb un lletrero allò penjant darrere que posava Maddox Laser Show, perquè era tan important que era com... La gent es quedava realment flipant amb aquell efecte, que avui en dia el fa un llapis, però en aquell moment era una cosa realment espectacular. L'Oriol, com a part de tota l'activitat d'oci, també era promotor musical i tenia el sello Boccaccio Records i estava molt ficat amb tot el món musical, doncs li agradava molt la música en viu. I va venir gent, des de gent com el Serrat o el Mustaki de Chanson Française, fins als Titanic o als Smash, que era un grup de música progressiva que també portava ell, com molts altres, que realment Maddox va ser també un local de concerts i de música en viu. Hi ha moltes anècdotes, per exemple, el Pla anava amb el seu bastó, li agradava molt mirar una mica l'ambient i després refugiar-se una mica al despatx de l'Oriol i allà tenien tertúlies, sembla ser molt interessants. El Joan Manel Serrat, que va rodar la pel·lícula Paraules d'amor aquí a Platja d'Aro i part de les escenes d'aquella pel·lícula passen dins de Maddox. O el Salvador Dalí, que va venir a un concert de màquina i després va comentar en el show de l'Àngel Casas el molt que li havia agradat el concert. Sortien de Nueva York y arribaban a la Virgin Records, llegaban a la Virgin Records y después allí yo los compraba, pero primero los revisaba, me pusaba los auriculares y tema por tema lo iba para saber lo que compraba, porque me acuerdo que comprábamos en pesetas, y entonces pues tenías que revisar. Coño, ha sortit fa poc de Jimi Hendrix, que era un tío que en aquella época estaba de moda, y Pompón lo compraba, o sea que 40.000 pelas me recuerdo que era el gasto que tenía más o menos para comprar este tipo de música. Porque claro, era el diumenge y la gente, ¿dónde vamos? Pues coño, vamos al Maddox, que es la única discoteca que estaba a l'hivern, el diumenge a la tarde estaba oberta. Cuidado, Y después yo me recuerdo que posaba la música de Jimmy Smith, de jazz, que era inbailable, no se podía bailar porque a més lo posaba molt baix, molt bajito. Lo posaba para que no bailara nadie que entraba. Eso ya era qualsevol dia, era el show diferente. Posaba eso, y la gente entraba por primera vez y decía, coño, qué discoteca más rara, solamente música tal. Y la gente iba entrando, los que sabían ya más o menos, no, posaba. Y la música, los camareros, los barman y todo, tenían la música buena. Yo lo manejaba con el rotato. El rotato la hacía bajar bajito, silencio, y la gente iba entrando. Y cuando calculaba que había 400 personas, pues entonces me veían de entrar por el pasillo y decía, ahí viene. Y pum, me metía en la cabina y dejaba la sala totalmente a oscuras. Y entonces entraba este tema, el de Spooky Tooth, que entraba con los bombos. Tum, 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 tum,
tum, tum, pegaba ahí fuerte y con un imán que teníamos, que lo había hecho el César, un italiano, y se posava tota la sala, sense ningú, se posava totalmente en rojo, como una plaza de toros, todo en rojo. ¿Sabes el impacto que pega? ¡Joyo! Y hacía la gente. ¡Wow! ¡Wow! Pista a tope, a reventar. Cuando calculaba yo que había 300, 400 personas. Era un impacto que... Y la gente, pues ya sabe, ya no hacía la misma publicidad. Nos vemos en Maddox. La història de Màquina comença a la primavera del 1969 amb l'Enric Herrera, teclista, pianista, i jo, que tocava el baix. Tocàvem junts moltes gravacions i vam formar el primer grup que acompanyava el Sisa, per cert, que el primer disc del Sisa estem nosaltres. I després, doncs, com que ens enteníem molt bé i tal, doncs vam decidir formar Màquina, que era una experiència nova totalment, amb un tipus de música que no feia ningú més. I la cosa va funcionar bé. Vam fer un primer concert de presentació del segon single nostre, que va ser molt exitós, i jo se'm va acudir de fer-lo al Saló Iris, que era un lloc de boxa i de lluita lliure, i bueno, un lloc molt pintoresc, no? I mira, vam fer el primer concert allà i va funcionar molt bé, i se'n va parlar molt i va ser un èxit. Allà va venir la gent per la Colita, que ens volia fer fotos, i va venir gent, suposo, doncs, el públic era un públic molt jove, molt, per dir-ho d'alguna manera, molt alternatiu, i també, doncs, segons sembla, gent de la Goix Divin, que en aquells moments estaven a la paix del que funcionés en aquell moment, i entre ells l'Oriol Regàs. L'Oriol Regàs suposo que es devia fixar en nosaltres i devia pensar que hi havia... I així vam anar fent, i als principis dels 70, quan vam gravar el nostre disc gran, l'LP primer, el Guai, va ser quan el Regàs va oferir-se, a través dels mànagers, no sé com va anar, perquè fa molts anys, de ser el nostre mànager. Aquests concerts que va programar l'Oriol Regàs, crec que el Revolution i el Maddox, la formació que tocava allà, que jo estava a la mira, i com he dit, hi havia el Josep Maria París a la guitarra, hi havia l'Enric Herrera als teclats, hi havia el Tapi Vilaseca a la bateria, el Luigi Cabanac al baix i veu. Perquè quan jo vaig marxar de Màquina, clar, jo era el cantant i baixista, i el Luigi Cabanac era la guitarra, però ell va passar a tocar el baix, el meu baix, però bueno, el baix era de tot el grup, i a cantar ell, i el Josep Maria París va entrar com a guitarrista. Amb aquesta formació van estar tocant allà, i un dels concerts aquest, potser el més recordat, allà al Maddox, doncs va ser un dia que el Regàs va aconseguir, perquè el coneixia, no sé, que el Salvador Dalí vingués allà a sentir-ho, no? I segons les cròniques, i segons l'Àngel Casas, doncs el tio va quedar impressionat i va comentar després a les entrevistes o a l'entrevista que realment Màquina era un grup innovador, que era un grup trencador, que feia un tipus de música molt revolucionària o molt avançada, tal com es veu reflexat en la portada del disc del Croissant amb el rellotge, i que sembla ser que li va agradar molt. Potser va trobar també una afinitat amb el seu estil surrealista, però la veritat és que la portada aquesta jo no vaig inspirar-me amb el Dalí, més aviat em vaig inspirar més amb el moviment underground, de Velvet Underground, de l'Andy Warhol, de fer coses realment insòlites i que apetessin a la gent, no? Se'm va acudir això com se m'hagués pogut acudir qualsevol bestiesa.
Però bueno, mira, aquesta portada ha quedat una mica com una icona d'aquest tipus d'estètica i de filosofia. Aquest és el famós Why, el famós disc, l'original, aquí estan tots. Dels 3 temes que hi ha en aquest disc, perquè esclar, el tema Why omple quasi tot el disc, allà, aquells dies de Maddox, ells tocaven sobretot I Believe, que és el primer tema que hi ha, que justament és del París, del Josep Maria París, i és un tema que estàvem gravant nosaltres al disc i ell va arribar, que en una casa no el coneixíem, bueno, no havia tocat mai nosaltres, i va dir, jo tinc un tema, i pam, el vam gravar i és un tema que ha fet història també. A l'I Believe la van tocar i després van tocar el tema Why, per descomptat que era un tema on hi ha molta improvisació i bueno, quant al disseny aquest, sempre explico que jo em vaig llevar un matí i dic, hòstia, vaig a fer la portada del disc i vaig pensar en quina bestiesa podia fer o quina cosa original, i vaig baixar a la granja que hi havia davant de casa dels meus pares. Jo vivia a casa dels meus pares, tenia 20 anys vivint, i vaig comprar un parell de croissants i vaig agafar objectes que tenia per casa, un rellotge vell, què més vaig agafar? Unes alicates, em sembla, un martell, jo què sé, i vaig clavar el croissant a la paret, vaig fer-li les 1001, bueno, un dels croissants. I al final se'm va acudir lo del rellotge també, i després mirant les fotos, bueno, em vaig quedar amb lo del rellotge, que em va. És un rellotge que era del meu avi, que no sé on deu parar ja, i vaig destrossar 2 croissants, no va sortir gaire car realment, I mira, aquí ha quedat aquesta obra surrealista i trencadora, i bueno, i una mica és l'esperit d'aquella època, no? De fer coses que no les fes ningú, i amb la llibertat total, sobretot per part de la discogràfica, total de fer el que ens donés la gana. I això és aquí està la clau de l'èxit de Màquina, que és que fèiem el que volíem i ningú ens deia això sí, això no es vendrà, això ens importava molt poc que es vengués o que no es vengués. A veure, nosaltres vam obrir la tenda el 92, ara farà 30 anys i tal, bueno ja, de fet fa 30 anys, i el 2000 vam decidir obrir el segell perquè els discos que ens agradaven a nosaltres i altres clients ja estaven a preus desorbitats i n'hi ha gent que se'l pot permetre pagar 300, 400, 500 o 3.000, el que vulguis, per un disco. I nosaltres, clar, vam dir, a veure, a mi m'agradaria tindre aquest disco i com a mi n'hi ha 500 persones que li agradaria tindre. Contactar amb qui té els drets d'autor, contactar amb els músics, perquè a vegades ells tenen material inèdit o molta part gràfica i tal, que serà el cas de Màquina i tal. Després, a part de contactar amb això, contactes i mires de trobar els màsters si tenen l'original i tal. Després n'hi ha, mirar la fàbrica a veure qui està lliure, perquè clar, ara que triguen tant, tens que buscar. Abans era molt més fàcil, perquè no s'havien ficat les multinacionals amb el negoci del vinil, pensaven que això no era broma, i es van donar compte ara que això és negoci i que la gent vol aquestes coses i tal. I a part de tot això, entrecanvies els màsters, que t'envien un test pressing per revisar el so, si el so està bé, l'acceptes. Llavors, una vegada s'ha acceptat a la matriu, que és com una prova del test pressing, com una prova que el disco que sona bé, i llavors dius, vale, sona bé, tira cap endavant, ara em fas les 500 còpies. Bueno, és una mica lent i tal, més ara. Abans era molt més ràpid. I això, a part del disseny, de tot això, però quan són reedicions, el bo és que ja tenies una idea ja feta i llavors no tens que canviar res. Una vegada ja t'han arribat els discos,
a part de que nosaltres intentem treballar a nivell de proximitat, no? Perquè aquí n'hi ha molt bones impremtes, tinc diverses que treballen molt bé i bueno, quan una vegada arribat, no? Pues ja comences, nosaltres els enfundem aquí, els fiquem en la seva bossa, en la seva portadeta, el seu insert i tal, i després ja fem l'anunci que igual ja havien fet un com de preorders amb els majoristes que ens compren, després tenim també el nostre Bandcamp, després pàgines web com Discogs, però bueno, que moltes vegades quan ja ho fas la venda a l'engròs, molta gent que ens compra ven amb aquestes plataformes com els Discogs o eBay, no? O sigui, pots trobar qualsevol disco de guagua a eBay USA o a eBay United Kingdom o aquest tipus de plataformes. Oriol Regàs, que va ser el fundador de Boccaccio, amb l'Alain Milhaud, un músic francès i productor, que a part Oriol Regàs tenia molt bon rotllo amb els màquines perquè li agradaven molt. Van muntar el celler Boccaccio, que van agafar a Maria del Mar Bonet, que li agradava molt al Regàs, van agafar també el Smash amb el típic aquesta cançó que va ser un èxit, el Garrotín, el Garrotant i tal, que barrejaven la música entre flamenco, blues i rumba, no? I després que va quedar allà, que llavors l'Oriol Regàs va tindre la brillant idea d'entrevistar-se amb Dalí per recuperar uns poemes, més que recuperar era la idea dels poemes que havia fet Dalí als anys 20 amb el Lorca, fer un disco que és una òpera poema, no? I, clar, es van reunir a un hotel a França, a París, que era propietat de Dalí, i van mirar de com ho portaven això. I clar, una vegada ja havia una mica tancat tot això, van seleccionar a Igor Wackevich i tal, i van treure aquest disco, però bueno, aquest disco és la gravació, però es va gravar als anys 70 i no van veure clar que era comercial, perquè Igor Wackevich, que és aquest home, és bastant experimental, no? I clar, entre la barreja surrealista de Dalí i la barreja electrònica i experimental de l'Igor Wackevich, això no tenia sortida. No tenia sortida fins que als anys 80 es va fer 2 edicions. La que us he mostrat abans es va fer, la primera del 85, una edició especial amb metraquilato, que me l'ha deixat a casa perquè això lo tinc allà ficat amb els discos amb vellut, blau, amb una caixa de metraquilato, bueno, al·lucinant. El meu sogre, Oleguer Armengol, tenia un estudi de disseny gràfic al carrer Bonavista i li feia els dissenys de banderoles, d'adhesius, tant com el Boccaccio, que el Boccaccio era disseny del germà del Regàs, però després està el Maddox, el Revolution i tal, i el meu sogre allà li feia de tot el que se l'acudia, que era, per exemple, aquest, no?, que diu veus la vida en color de rosa, que porta un acetato, no?, i tal, que és per les dues bandes, no?, per una banda era el Maddox i per l'altra el Boccaccio, no?, clar, tenia diverses empreses, aprofitava, o el carnet de tots els clubs, que aquest era el mega super VIP, saps? Perquè, clar, aquí tenies per entrar al Boccaccio, al Maddox, al Revolution, i aquí un de l'Antonio Gades, que també van fer un PayPal, que ara fa molta calor, i, bueno, el disseny de concerts, per exemple, com aquest, no? Adhesius, i tant. Això, clar, parlant del Maddox, però després també el Revolution, l'actuació de l'Eddie Mattison, o aquesta foto, que és una foto de la colita, i tal, del Revolution de fora,
o ara mateix, aquesta no està signada, podia ser del meu sogre perquè també es dedicava a la fotografia. I tant, que va fer moltes més coses, a part d'això, va fer dissenys d'interior, com la botiga Alguero Discos, que aquí en aquell moment era algo molt potent, no?, com dissenyador. I, bueno, va fer, també, a part de fer el disseny, van fer l'interiorisme de la botiga. Doncs el 1929, en Josep Maria Sert, una mica cansat d'aquest atrafegament que tenia pintant a les seves pintures al Waldorf Astoria de Nova York, amb ganes de fugir d'aquella societat tan histèrica americana, i amb ganes també de complaure la seva recent dona, la Russi Mitvani, una princesa russa amb la qual s'havia casat, que tenia ànsies de trobar un racó a la Mediterrània on poder-hi passar una temporada, doncs vam començar a cercar al llarg de la Costa Brava, un espai on poder trobar, o poder construir una casa on poder-s'hi allotjar durant llargues temporades. Així van arribar a Palamós i justament el pare d'en Josep Pla, l'Albert Pla, que era agrimensor en aquell moment, els advertia d'una finca que es venia aquí a Palamós, tenia un mas imponent i una zona boscosa i natural justament ben bé fins arran de costa, bastant important, i ell va invertir justament els grans beneficis que havia tingut al pintar les pintures del Waldorf Astoria amb aquesta finca, que era el Mas Juny. Van trobar que aquest mas inicialment era una casa pairal, per tant havien de convertir aquest mas en una estança de luxe, un lloc on es pogués trobar els seus amics, les seves amistats, que eren intel·lectuals, polítics vinguts d'arreu d'Europa i arreu del món, i en Josep Maria Sert va creure convenient donar el projecte a en Josep Lluís Sert, que en aquell moment era el seu nebot, era un incipient arquitecte que tot just en aquell moment començava, perquè li restaurés tot l'interior. I realment, si podem acudir i veure el Mas Juny, veurem com ell transforma tot l'interior d'aquesta casa pairal, aquest mas de pagès, amb una zona luxosa on dominen absolutament les parets blanques, el minimalisme, on incorpora tota una sèrie de llars de focs i fa una sèrie de reformes que aporten una gran comoditat en aquest mas. Així mateix, envolta la part exterior del mas, la part de darrere, d'una plaça central entorn del qual hi ha noves estances o noves cases destinades al servei, a les cavallerisses i fins i tot una casa dedicada al xofer de la finca, que era prou important. Així és com neix el Mas Juny. El Mas Juny, gràcies a aquestes reformes, es converteix en l'epicentre cultural i polític de la societat europea entre el 1930 i 1935. No content amb això, en Josep Maria Sert convé també construir, a partir d'unes poques barraques que havien quedat a la platja de Castell, amb un nou projecte també que li dona al seu nebot, en Josep Lluís Sert, per fer un estudi de pintor que encara avui en dia existeix, tot i que amb moltes modificacions, justament amb un racó de la platja de Castell. I unes cavallerisses també per tenir contenta la seva dona, que li agradava molt anar a cavall, i fins i tot expliquen que tenia una sèrie de rucs que et permetien moure per la zona amb els visitants com si fos un atractiu turístic més. Un cop instal·lats, el matrimoni Sert i la Russi Mitvani a Castell, doncs el Mas Juny es va convertir en el punt de trobada d'artistes, intel·lectuals, amb els quals tenia una gran amistat, des de Carles Domènech, el gran pintor i decorador, fins a Miquel Utrillo, o altres del món de la moda com Coco Chanel, o grans actrius com Marlene Dietrich van passar o van sojornar en aquesta casa. Entre ells també teníem el gran artista local, el gran artista empordanès, Salvador Dalí, en aquell moment també era la seva dona, doncs van passar llargues temporades, als estius, allà a Castelldefels. Gala i Dalí es van fer molt amics del matrimoni amb Sert i també la Russi Mitvani, tot i que la Russi Mitvani hi havia una petita diferència d'edat. Hem de pensar que en aquells temps Sert es va casar molt gran i la Russi tenia uns 20 anys. El cas és que van fer pinya, van fer colla i
la casa, tot i que hi havia cert excentricisme i certa frivolitat, doncs Dalí i en Sert van establir una gran amistat i unes grans converses, parla de les seves converses entorn de pintures i diferents teories de l'art d'aquell moment, com entenien i com veien l'art, una a partir del surrealisme i l'altra a partir d'un neobarroquisme excessiu o d'una pintura mural. S'explica l'anècdota que fins i tot algunes de les accions artístiques de Sert van influir en la pròpia obra de Salvador Dalí, de tal manera que es veu que la Russi Nibani, en un lloc, en un paratge tan solitari, trobava a faltar una mica de moviment en aquella zona i la platja solitària li generava certa tristesa. Llavors en Josep Maria Sert va creure convenient anar a Calella a comprar 2 o 3 barquetes de pescadors que va ordenar al servei que haurien de situar a la platja i tenien ordres d'anar-les canviant estratègicament cada X temps la seva situació en aquesta platja, així donava una sensació que hi havia pescadors o que hi havia cert moviment. Tot això per complaure la seva dona. Aquesta idea sembla que li va agradar justament a Salvador Dalí i fins i tot conten que la va incorporar a les seves pintures surrealistes. Aquestes imatges, a vegades que apareixen darrere fons a les seves pintures, que es veu la platja de Portlligat o platges empordaneses que tenen aquestes petites barquetes que també, en certa manera, recrea aquesta idea. Tant li va agradar que quan va fer la seva residència a Portlligat també va copiar l'idea. Va comprar 2 o 3 barquetes que també va ordenar situar estratègicament a la cala de Portlligat en diferents llocs, també com si fossin petites composicions en el paisatge. El 1942, Josep Maria Sert, arrel de la desgràcia de la mort del seu cunyat i la depressió en la que va entrar la seva dona, doncs decideixen vendre's la propietat del Mas Juny. I ho fan amb una família d'industrials tèxtils prou important d'aquí a Catalunya, que eren els Puigpalau. Així, amb varis germans Puigpalau, en Jordi, Isabel i l'Albert, doncs acaben comprant aquesta gran finca. Així, en Jordi i l'Isabel es van quedar amb el Mas Juny, que gairebé no van fer cap reforma perquè totes les que havia fet Josep Lluís Sert, arquitecte, eren prou importants, si no recordo malament hi van acabar incorporant algun lavabo més per qüestions de comoditat. Però en canvi l'Albert Puigpalau va decidir no residir al Mas Juny i construir un nou edifici, un palauet a pocs metres on actualment ja hi existeix aquesta gran casal fet per l'arquitecte Duran i Reynals, un exponent de l'arquitectura italiana barrejada amb el noucentisme del moment. A partir d'aquell moment tot el que és la platja de Castell segueix la mateixa dinàmica que havia tingut anys enrere, perquè en Jordi Puigpalau tenia unes grans connexions nobiliàries amb la noblesa d'aquell moment. Tenim que justament el Mas Juny allotja Umberto d'Itàlia, el rei destronat i la seva família italiana, i també ens trobem que la visita de Haile Selassie, el Rastafari, el Parol d'Etiòpia, o el príncep Rainier, o fins i tot Carmen Polo de Franco, que amb la seva filla hi va passar uns dies. Per tant, va ser un pol d'atracció de grans polítics, però per l'altra banda, Albert Puigpalau, en el seu palauet, va seguir allotjant tota la flora innata d'artistes d'aquell moment, entre ells, de nou, Salvador Dalí, amb qui tenia una gran amistat i amb qui va passar també llargues temporades d'estiu, recordant que justament Albert Puigpalau, a part de ser un gran industrial, va ser un gran mecenes i va dedicar molt de temps i molts diners a promocionar molts artistes i molts literats per tal d'afavorir la cultura catalana en aquest sentit. Una de les raons d'aquesta amistat amb Salvador Dalí i el voler-lo tenir a prop va fer que justament el 1950 li oferís un petit espai justament al darrere de la Pineda que tenia aquí a Castell, on poder construir una petita barraca molt especial perquè havia de ser un estudi. Li va demanar al propi Dalí que li fes un dibuix que existeix, aquarel·lat, ben maco, on apareix com havia de ser el disseny d'aquesta barraca, i es veia una barraca d'aquestes de pedra, bàsicament, que havia de tenir el sostre de vidre, i amb una curiositat, i és que la porta d'accés havia de ser completament torta, seguint en certa manera un ideal surrealista.
l'Albert Puigpalau, sense pensar-s'ho 2 cops, li va fer construir aquesta barraca amb la intenció de que passés temporades pintant allà a vora de la seva casa. La barraca es va construir, dissortadament sabem que Salvador Dalí mai va fer ús d'aquest estudi i sempre va preferir treballar al seu estudi de Port Lligat. El 1945 Albert Puigpalau ja tenia construït el seu palau, el seu palauet que hem dit que havia fet justament a la vora del Mar Juny, un palauet amb influència italiana, de Duraners Reinals, i justament per inaugurar-lo va fer una gran festassa. El que va fer va portar en Domingo Dominguín i va portar la Pastora Imperi, una de les grans veus d'aquell moment, i va organitzar una cursa de braus ben bé arran de platja. Va ser la sensació del moment, gairebé tots els palamosins van córrer cap allà i per veure des de les estrelles del cinema, les estrelles d'aquell moment que s'ho veien en el Nodo i que podien veure en viu en directe. I és que justament entre els anys 40, però sobretot als anys 50, la Costa Brava va estar de moda i les grans produccions cinematogràfiques de Hollywood van venir aquí justament a buscar aquests racons, aquests espais que els permetia fer exterior de moltes de les seves pel·lícules. Així trobem com justament l'any 51 es filma una de les grans pel·lícules del moment, que era Pandora i l'holandès errante, que va fer venir justament una de les grans muses del cinema d'aquella època, que va visitar Tossa i Palamós, que va ser l'Ava Gardner. L'Ava Gardner va ser una de les convidades de moltes d'aquestes festes i de molts d'aquests saraus que trobem a la casa de Puigpalau. I entre altres trobem que pocs anys després tenim la gran pel·lícula també del Jardinero Espanyol, que es va rodar gairebé íntegrament a la zona de Palamós i a l'interior del Mar Juny, també on veiem un jove Dirk Bogarde. Altres autors que van venir aquí a filmar, des de Tossa, tota la costa d'aquí, també trobem Orson Welles, que també es va acabar allotjant o va ser acollit també en el palauet d'Alberto Puig i Palau. Per tant, veiem com ja, inclús en Puig i Palau, tota la zona del Mar Juny es converteix en un pol d'atracció de les grans estrelles de l'època, passant per artistes de cinema o fins i tot cantants. Trobem el cas de Joan Manuel Serrat, que va mantenir una bona amistat amb la família Puigpalau i, com ja hem explicat, Puigpalau va ser un important mecenes, va ajudar a molts artistes i a manera d'agraïment Joan Manuel Serrat li va composar la seva famosa cançó El tio Alberto, referent a Albert Puigpalau, com a homenatge per aquesta ajuda. Els anys en què Salvador i Gala Dalí van passar, que va ser entre l'any 30 i 35 al Mar Juny, juntament amb Josep Maria Sert, van ser molt útils perquè Josep Maria Sert i Dalí van trobar aquest moment per poder xerrar i poder dialogar sobre art, intercanviar experiències i sobretot va ser molt fructífer per la trajectòria de Salvador Dalí perquè era un jove artista que es trobava amb un artista veterà que tenia una gran experiència de mercat. D'aquesta manera, en Josep Maria Sert li va poder proporcionar tota una sèrie de contactes a Estats Units, perquè ell venia d'allà, i a París, on tenia molts contactes perquè Dalí pogués continuar la seva trajectòria, i alguna molt important, van estar dialogant de manera important sobre el concepte de construcció de la figura de l'artista. Josep Maria Sert era una persona amb molt de caràcter i ell es va saber vendre molt bé. I justament va explicar a Salvador Dalí quina era la millor manera de vendre's i com construir aquesta imatge, que jo crec que en certa manera Josep Maria Sert devia ser-ne partícip a través dels seus consells de com Salvador Dalí va arribar a construir aquesta pròpia imatge, aquest màrqueting que li va permetre mostrar-se al món d'una manera o amb un caràcter molt particular. I això creiem que li va donar, en certa manera, unes facilitats a l'hora de poder vendre la seva pintura. Per tant, l'estança de Dalí a tot el que és el Mar Juny crec que va ser molt fructífer intel·lectualment i inclús plàsticament, perquè si més no hi ha pintures pròpiament que pinti el Baix Empordà, sí que sembla ser que hi ha algunes incorporacions de formes, pedres o
algunes morfologies de la zona que ell acaba incorporant algunes de les seves pintures surrealistes. Le soleil est rare et le bonheur aussi, mais tout bouge au bras de Mélodie. Jo treballava a Liverpool, a l'hotel Adelphi, on el meu pare em va enviar per fer pràctiques d'hostaleria, i després del dia laboral, el conserge de l'hotel em portava moltes vegades a prendre l'última copa, una cervesa, una Coca-Cola, en un lloc que es deia Le Cave, on hi cabien no moltes persones i on tocava, almenys quan vam anar diverses vegades, un grup musical que la veritat la meva primera impressió va ser de nois joves que feien molt de soroll i que no permetien quasi parlar amb les persones que estaven allà. Però bueno, en qualsevol cas tocaven tots el que van ser després els Beatles, menys el Ringo, que no hi era en aquest grup inicial. Bé, a l'acabar a vegades la seva actuació i en una sala on hi havia 15, 20, 25 persones, venien a vegades a la taula i parlàvem amb els que estàvem allà. I jo sí que recordo que havia vingut algunes vegades, el tio estava sentat amb el conserge de l'hotel, ens saludaven, parlàvem i els hi expressava una mica la meva opinió, molt equivocada, lògicament, en aquells moments, de dir-los que feia massa soroll i que jo no els hi veia molt de futur, que demostra una mica la meva visió musical, ignorant totalment, perquè dir-los als Beatles que no veia bé la seva música, lògicament em vaig equivocar. I durant un temps vaig estar anant allà, no cada dia ni molt menys, però de tant en tant vaig fer no amistat, però sí que els vaig conèixer i sí que els hi vaig dir que si un dia venien a Barcelona, jo sempre pensava que si venien a Barcelona venien en plan turista, venien allà que van vindre, superstars, que el meu pare tenia un hotel i que m'agradaria molt que si volguessin, jo tenia molt de gust que vinguessin a casa. I aquí va ser una mica, els vaig deixar per escrit el nom de l'hotel, una mica l'adreça i tal, i ens vam despedir i la relació va acabar aquí. Vam anar passant els anys, els Beatles, no cal que ho digui, van triomfar com mai ha triomfat un grup en el nivell del que van fer els Beatles, i en un de les gires que van fer van anar a Madrid i després van vindre a Barcelona. Llavors, a través del representant que ells tenien a Espanya i de la petició que suposo que van fer els propis Beatles, van telefonar al meu pare, li van dir que els Beatles havien dit que coneixien el seu fill, que els havia dit que s'haurien un dia per Barcelona, que estaven encantats que vinguessin al seu hotel, i efectivament van complir i van vindre. Jo els vaig rebre, els vaig acompanyar a l'habitació que per cert la vam batejar després com a habitació Beatles, com a record de la seva estada, i vam estar d'una forma recordant aquells temps que ens havíem conegut i el meu error, absolutament error musical, que ells d'alguna forma reien, que els deia que no serien el que van ser finalment. Però van estar a casa, van estar recordant els vells temps i vam anar a la Monumental, jo els vaig acompanyar, jo i a la Monumental plena, no sé si 15 o 20.000 persones, no hi cabia ningú. I efectivament, en un moment abans de començar, vaig intercanviar amb el John els pantalons per la roca. Ell duia uns pantalons molt especials, amb la línia molt recta, i vam fer el canvi, diguéssim, de més altura de la mateixa i va actuar amb els meus pantalons. Però això
una anècdota, diguéssim, curiosa, però que no té més importància i transcendència, no? El viatge a Roma res té a veure amb la final de la Copa d'Europa, no? De Wembley, no? Són temes totalment diferents, no? Jo vaig acompanyar a la meva família en un acte a Roma i després d'aquest acte, que va ser coincidir 2 dies abans de la final, vam tornar, no s'ajusta a la realitat que jo demanés expressament per guanyar la Copa d'Europa. És indubtable que quan un va en un acte de tipus religiós demana coses, no? Però no mesclo la gimnàstica amb la magnèsia, no? En qualsevol cas, vaig tornar a Roma i quasi el dia següent vam sortir un grup d'amics, dels quals hi havia efectivament un amic sacerdot, per anar a Londres a veure la final, no? El sacerdot va vindre perquè era molt amic i perquè era molt culer i, bueno, això sí que és veritat que jo sempre que havia anat al futbol acompanyant aquest amic meu li demanava que demanés, a pesar que soc conscient que en aquestes coses Déu no s'hi fica, no? Això ja ho tinc claríssim, no? Es guanya, es perd segons els jugadors són millors o pitjors, la sort i tot el que és el món del futbol, no? Però bueno, va vindre amb mi, vam anar a Londres, vam disfrutar de la nit anterior. És cert que uns dies abans de la final, en una entrevista a TV3, vull recordar, em van demanar com una cosa, anècdotes lògiques que jo ja feia en aquells moments com a gran culer, què faria si el Barça guanyés la seva primera Copa d'Europa, no? I jo no se'm va córrer una altra cosa que dir, em banyaré, no? Em banyaré al Tàmesis, que és l'únic lloc que un es pot banyar quan està a Londres, no? Bueno, vaig anar a Londres, jo tinc que reconèixer que no en el partit de Londres i a la final de la Copa d'Europa, sinó que en molts partits jo em posava, i em poso encara avui molt nerviós, i bueno, inclús per recomanació del metge em deia que quan sentís una mica no de dolor, però sí que el cos em disparés una mica, doncs que ho sortés del partit, no? Bueno, cosa que vaig fer, no? O sigui, efectivament, jo vaig anar a Londres i vaig estar tota l'estona del partit fora de l'estadi, no? I a més, quan jo vaig calcular més o menys que el partit ja s'havia acabat i vaig tornar, va haver-hi pròrroga i em vaig tindre que tancar en un quarto per veure, no per veure, sinó per estar al marge del que passava en l'estadi, no? Però efectivament vaig sentir el gol del Barça, de Koeman, i a partir d'aquí vaig esperar que s'acabés el partit, vaig sortir, vam celebrar-ho, vam disfrutar moltíssim amb la victòria, per ser la primera, per la forma, per molt que van patir tots els culers, per la gran quantitat de culers que se'n van anar a veure el partit a Londres, i a partir d'aquí jo crec que va ser un any rodó, no? Perquè era el 92, perquè gràcies per molts motius. Primer, perquè com a president del Comitè Olímpic Internacional, el Joan Antoni Samaran no va influir, però sí que d'alguna forma els membres del Comitè Olímpic que tenien que votar sabien de la passió, de la il·lusió enorme que el Juan Antonio tenia per que es fessin uns Jocs Olímpics, que ja s'havien intentat fer molts anys abans i no s'havia aconseguit mai que es fessin a Barcelona. Però tinc que dir que el Juan Antonio en cap moment va influir d'una forma personal, sinó que va ser només l'amistat, el carinyo, el respecte que tenien amb ell, el que segurament els va animar a donar suport a la candidatura de Barcelona, que finalment va ser la que va guanyar. Això es va juntar un any meravellós, no? Jocs Olímpics, la primera Champions. Per què em vaig banyar? Perquè jo vaig pensar que aquella anècdota que havia explicat a TV3 estava en l'oblido de la gent, no era més que un comentari televisiu, però a l'acabar el partit em vaig trobar amb milers de culers que havien anat a la final i que estaven tan contents com estava jo, i tots ells em recordaven que tenia que complir la promesa que havia fet, no? Després de celebració i després de beure molt xampany en aquells moments, cosa que era típic fer-ho dins de la pròpia Copa
s'havia guanyat, però bueno, un grup d'amics ens vam anar i efectivament vam agafar un taxi i vam demanar que ens portés a banyar a un lloc tranquil per poder banyar-nos al riu. No? La veritat és que molta premsa, mitjans de comunicació, que sabien que jo compliria la promesa, doncs ens van voler acompanyar, que estem parlant de les 4 del matí, i bueno, ens vam banyar. Jo dic que més que banyar-nos ens vam mullar, aquesta és la pura realitat, perquè el doctor Bastit, que era llavors, se'l sigui, el metge del Barça, ja ens va advertir que ojo amb el que feu, perquè es veu que l'aigua, en aquells moments, no sé avui com està, era una aigua molt bruta i molt perillosa en quant a qualsevol infecció que poguessis agafar si feies un bany de veritat absolut. No? I bueno, es van mullar uns amics, el fill del que havia sigut president del Barça, el meu amic Quique Llauder, un cosí meu que va ser també vicepresident del Barça en la meva època, el Francesc Closa, i ens vam banyar. I vam tornar a l'hotel amb la sorpresa que el taxista, jo sempre he dit que si en vez d'estar a Londres haguéssim estat en una altra ciutat, com a Barcelona mateix, i li diem a un taxista a les 4 del matí que ens porti a banyar al riu o al mar, doncs segurament ens hagués portat a la comissaria, no? I en vez de portar-nos a la comissaria, el taxista anglès, amb molt d'humor anglès, ens va buscar un lloc ideal, no? I això va servir perquè poguéssim fer aquest bany, que l'haguessin fet molts culers perquè estàvem tots en una eufòria enorme i per ser la primera Copa d'Europa va ser una forma de celebrar-la. El Pep era un jugador que, abans de dir, un jugador de gran prestigi i golejador, com has dit, era molt amic del meu avi, molt amic del meu avi. I es veu que en algun partit, no sé quin ni en cap moment, el meu avi li va prometre que si guanyava i ell feia un gol, el meu avi li prometia que durant el reste de la seva vida, si volgués, podia anar a l'Hotel Orient i estar allà invitat pel meu avi, i a més li va dir dormint, si et va bé, i a més cada dia podràs anar al barber que hi havia dintre del propi hotel. Bueno, suposo que jo, lògicament, no hi era en aquells moments. El Samitier va guanyar aquell partit, va fer el seu gol, suposo, i el meu avi li va dir que podia complir la seva promesa el plogués. La veritat és que el Pep no va anar mai a dormir i se'n va anar i després jo ja no sé quin és el recorregut de la seva vida, fins que ja Pep Samitier gran, un dia es presenta a l'hotel i jo en aquells moments era el director de l'hotel. El meu avi havia mort i el meu pare m'havia delegat perquè jo fes de director. I em diuen que hi ha un senyor que es diu Pep Samitier, lògicament jo com a culer sabia la història, no aquesta, però del meu avi, però sí el que representava el Pep Samitier pel Barça. El vaig rebre amb una gran emoció i a una certa edat em va dir si sabia d'aquesta anècdota del meu avi. Jo li vaig dir que no, però que si m'ho deia ell, que el creia 100%, no? I li vaig dir que si volia quedar-se a dormir o si volia dormir a l'hotel, em va dir que no, que ell no venia per dormir perquè tenia casa a Barcelona, però sí per vindre al barber cada dia a afaitar-se. I que com això formava part de la promesa, jo li vaig dir que per escoltat, que per mi seria un honor que cada dia que volgués vingués a l'hotel Orient a afaitar-se perquè formava part de la promesa que li havia fet al meu avi. Però que li volia demanar un favor, si volgués fer-me, que era que cada dia quan vingués, si jo estava lògicament en el despatx de director, em vingués a explicar alguna anècdota de la seva vida com a futbolista i a més com a història del meu Barça. I el Pep, fins que es va morir pobre, desgraciadament venia a afaitar-se, no cada dia però molt sovint, i quan baixava, buscava on està el nen, que era molt jovenet, i llavors m'explicava anècdotes i com podeu
donant compte als culers que el Pep Samitier estigués durant mitja hora explicant-me partits puntuals, concrets, que jo lògicament ni els havia vist ni els havia sentit, d'anècdotes com a jugador, per mi era una gran emoció i la veritat és que vaig quedar molt impressionat de la seva forma de ser, ja amb l'edat que ja tenia, i ja dic que desgraciadament aquestes històries i aquest vindre a ficar-se a l'hotel de tant en tant es va acabar desgraciadament el dia que ens va deixar. Barça, si bé és un club esportiu i basat molt inicialment al futbol, a pesar que avui ja és un club, el futbol és més important, però hi ha moltes seccions vinculades al club també molt importants, sempre ha estat molt unit a la cultura, i no solament a la cultura, sinó als artistes que en cada moment han viscut aquesta nominació del Barça, que és més que un club. I quan es diu que el Barça és un club, ja s'interpreta que va més enllà ja dels sentiments, dels culers, de les victòries o de les derrotes, i també d'estar molt unit amb altres aspectes que no són estrictament esportives, com en aquest cas el món de la cultura. I per tant, no solament no m'estranya, sinó que he viscut que tant el Dalí com el Miró, com tants altres pintors de la seva època van participar en litografies i en mostres que unien la seva ciència com a pintors amb el que era el Barça. Inclús en l'època en què jo ja era vicepresident i amb el president Núñez com a president, va tindre la brillant idea que fèiem cada any una exposició en el Barça. Quan es va inaugurar el Museu del Barça, que avui encara és un dels més visitats i que va fer el president Núñez, hi havia una part molt important d'exposicions relacionades amb aquesta cultura de la pintura. Inclús jo, la foto que estic veient del 75 aniversari amb el mestre Dalí, també hi reconeixo un jovenet que es diu el senyor Caravent, que va ser un home molt important en el món del futbol a Barcelona com a gerent del club i en l'època de l'Agustí Montal com a president, i un home molt important amb l'arribada del Johan Cruyff a Barcelona. Però en qualsevol cas, sigui el Dalí, sigui el Miró, siguin tants pintors, efectivament, el Barça, ho hem dit moltes vegades, la gent no ho vol acabar d'entendre, però és la veritat, repeteixo, club esportiu, club de futbol, però de sentiments molt catalanistes i molt aferrat a el que és la vida, no ja solament esportiva, sinó també la vida cultural i la vida de qualsevol altre aspecte relacionada amb el que es viu a casa nostra, al nostre país, i probablement el fet que aquests grans pintors estiguessin involucrats i deixessin constància de la seva vinculació amb el Barça, la tenim en demostracions de moltes obres que avui disfrutem. Es el mito de Guillermo Tell. Mi padre me expulsó de la familia después de los desastres que tuvo en la Escuela Real de San Fernando, sobre todo a propósito de un incidente, un consejo de disciplina. Vino el momento de examinarme de Historia del Arte, hicieron aquello de las bolitas y a mí me toca Rafael. Entonces me dirijo al tribunal y digo, no me puedo examinar, porque yo, Dalí, sé tanto sobre Rafael, mucho más que los tres profesores juntos, que no puedo examinarme. I me echaron de la Real Acadèmia de Sant Fernando. El pare també sobretot es va enfadar per l'examen que va tenir a Sant Fernando sobre Rafael. Ell es considerava un bon pintor i considerava que els examinadors no eren bons pintors. Se'n va sortir per petener, el pare no ho va suportar i va ser el primer trencament. El Dalí no importava res i ell feia el seu camí. I així va ser el seu camí.
desoriós i esplèndid. La inauguració del meu primer saló de luxe era el segon a l'avinguda de Pau Casals, al nom actual, llavors era Renyà Rodet. Bueno, jo vaig tenir la pissardia d'invitar a tota la gent rellevant. Què era gent rellevant? Era el delegat de govern, també la pobilla catalana i que no recordo d'on va sortir, però vam invitar a un capellà que estava amb els seus incens venent-ho tot. D'allí va arribar i tot va ser entre els cotxes cavalls del Bofarull, dels caracoles, i d'allí amb el cotxe, el carrer va quedar col·lapsat. I d'allí Mantell va mirar i la paraula que deia està molt bé, està molt bé. Va veure que era una cosa diferent. I en seguida va dir, molt bé, i deixaré la meva empenta. Va demanar un martell i jo vaig trobar dels paletes que encara havien acabat un mas enorme que passava. I li vaig donar. I quan vaig veure que anava fet, es va posar en el gran mirall de l'aparador, que feia 2 metres i mig per 3 o alguna cosa així. I quan vaig veure que s'anava donant un cop, li vaig agafar el braç. Tonto de mi, o sigui, la detenció dels més grans que existia, doncs li vaig dir, senyor Dalí, això no està pagat. Va ser un pes, un sup... Jo li suplicava. I ell va dir, home, posem un vidre al costat i així t'ho podràs guardar. I vaig pensar, un vidre, això, però no sé, en aquell moment no havia pagat. I va ser ell qui em va dir, doncs vés a buscar una cartolina gran, va ser ell, i et filmaré. I hi havia una papereria més avall, recordo, i és un 50-60, i amb un rotulador negre a la punta, rosa, pues va fer a l'any de l'apertura, per també l'estrella de la fortuna, que és això ho guardo jo molt de carinyo. Està a la capçalera del meu llit, com si fos algo sagrat. Vam entrar en el risc per la clientela nostra i em va ajudar a l'amic Ceballos, que ja no hi és, i vam muntar sobre un gran pòdium, era com un teatre, vam posar unes cortines i hi havia, no sé, diversos cents d'invitats, les dones conegudes de Barcelona, elles amb els amics es van invitar, i va anar-hi gent coneguda, la gent que sortia, la gent que anava a l'òpera. I vam fer uns quadres plàstics de l'època primitiva, de com portaven els cabells les dones se les tiraven per terra, el Renaixement, o una Maria Antonieta que feien veure que es tallava la guillotina. En fi, és un espectacle ajudat per gent coneguda, organitzadors com l'amic Carlos Massorell. I bueno, va ser un espectacle que la gent d'aquest tipus no es veia, va ser original. Però l'espectacle va estar parat amb la gent a les taules,
esperant i bevent més de mitja hora, potser, més o menys. Fins que el David s'estava en l'hotel i jo hi havia trucat a la porta per invitar-li, no va baixar. I en el saló, per baixar al saló, hi havia una mà de sales. Això ell ho feia d'allí. Si hi havia sales, ell se la penjava. Ell, amb la ginesta, la mà, amb l'ocelot i amb la mandalera. A aquells moments era la mandalera. Amb qui he tingut una bona relació i ens han enviat els llibres que hem escrit. Bé, a la gent s'esperava, li va perdonar tot. Uns aplausos, a peu dret. O sigui, en aquells anys, que devia ser el 60 i alguna cosa, no, el 65, més o menys, era un cel únic. Més ara l'Elon Musk o el rei de les bambes. No, el David era un número durant anys i anys. I el que ens va agradar és que el David es va sentar. La gent, a partir d'aquell moment, es mirava tant l'espectacle com el David. I el David acabava i diu, "Sabó això no ho havia vist una cosa així." I va quedar satisfet, em va fer com, no abraçava molt, però va fer com una abraçada i es va marxar una altra vegada. No sé si se'n va anar a res, perquè nosaltres vam quedar per atendre a tot el públic que havia vingut per nosaltres. Salvador Dalí va ser un pintor que va començar com els grans pintors francesos mundials amb el cavallet a l'ombro. I, si és cert, vaig trobar una foto en els arxius d'ell mateix després que es va morir, la directora del museu, la primera, em va cedir pel llibre. És una foto increïble, perquè algú, no sabem com va anar per allà, si estava en el museu, a la secretaria del museu d'ahir, és que va ser algú de Cadaqués. Jo pensava, potser un turista. No, però un turista no és deixar la foto al museu. Algú de Cadaqués va veure com el xaval jove d'allí, que tenia 20 i tantos, ja l'havien expulsat de l'escola de Madrid, doncs estava fent al carrer una pintura, un quadre que existeix. Jo no un llibre vaig publicar junt. El quadre acabat i el quadre que està fent Dalí. Perquè sempre es veu com Dalí anava als llocs que li agradaven, com havia anat a transpostos punts especials de Costa Brava, on hi havia roques molt especials. I així va començar a fer el seu estil natural, després influenciat per les grans evolucions de l'èxit de la pintura. Va fer també cubisme, va fer molts estils diferents, evolucionant, anant a més. Fins a arribar a un punt que té bastants quadres pintats de manera que a la persona que mira, si entreceu els ulls, veu relleu. En el museu ja potser hi ha més guai, si es veu la gala, l'escena i una cadira, i ben bé veus
com la setilla està lluny, la gala està a prop, i veus relleu. Bàsicament no hi va haver un pintor semidesconegut holandès va pintar amb relleu, l'únic. Però si així als museus només hi ha el de Dalí. I està en el Museu de Figueres, que si no l'hagi vist, es perd alguna cosa molt important. Vam anar, m'ensenyar a seva estudi i em passa a un passeig ample i em posa davant d'un quadre que era allargat. Ho dic perquè actualment està corrent per llibres i tal, que el quadre és fàcil quadrat. No. El que hi ha, el que diuen que és el quadre, és l'estudi primer que ell va fer. El quadre era més llarg i era molt més treballat. El devia comprar algú que no ensenya. O sigui, no se sap si és el dueño d'aquest quadre. Però aquest quadre no és el que es veu, que és quadrat, és allargat. I vaja, no ho podré oblidar mai, perquè jo me vaig posar a mirar, estava a 2 metres i mig, perquè era un forador sala que havia fet 3 metres. I em va preguntar, què veus? I vaig dir, no, 3 caps de xinos amb el sombrero i un home que no tocava a ningú em posa la mà a l'escena i me fa, i jo sento, jo avanço mig metre i em diu, què veus? Ostres, els xinos no hi eren. Hi havia 3 caps de tigres amb les ales, però clar, vull dir, tot això era com era de dir, genial, increïble. I aleshores va dir, em va tornar a pujar per l'escena fins a mirar, no sé, a mig metre, d'ullada, i no es veia res. Tot era un laberinto de tons ocres i marrons, un laberinto. Però no veia cap forma, ni tigres ni xinos. És a dir, Dalí, perquè no se'l coneix prou, era increïble. No hi ha paraules per les obres de Dalí. Jo, a la batalla de Joan, amb tota la innocència, li vaig dir que aquelles sopes de colors tan forts amb el quadre tornar em sorjava molt. Vaig dir, aquesta... Jo no vaig dir ni bé ni malament. Vaig dir, aquestes sopes tan forces. No vaig dir bé ni malament. Però aquestes sopes en el quadre no existeixen. Les va borrar. Les va borrar per un comentari meu, quan ell no preguntava mai a ningú. Però es va borrar. I jo, tinc de dir, finalment, quan vaig veure en el seu estudi aquest quadre acabat, i em miro ara, trobo a faltar les rupes, perquè li donaven més perspectiva. Se'n va agafar una revista, tamany més o menys gran, on hi havia la cara de la mare oest, només la cara, amb els cabells, i ell allà hi va pintar una habitació. Els cabells i va fer una sortida pintant a sobre. Quan va fer el Museu de Figueres, ell em va trucar i em va encarregar una pelusa, fer la pelusa. De nu la va ensenyar. Dibuixava en el quadre d'ell. Jo vaig agafar el quadre d'ell i vaig buscar fibra natural. I van entrar quilos i quilos i quilos de fibra rosa
I vam fer la pelusa i era de fils de revés. I el problema va ser que després de milions de persones passant per allà, al botó de les jaquetes s'enduien els fils. I amb els anys, tots aquells fils que eren els cabells estaven esbosellats, tremendo. I llavors, no sé si estàvem els d'allí o per ahí, no estava molt bé. Llavors, el museu d'allí li va demanar amb els pastors que fes la pelusa. I ella va fer, va dissenyar en plan teatral, en tela, perquè si jo em fa malbé. A mi em van consultar abans de fer-la en sistema teatre, a televisió. Si ho podíem fer, i és possible. La maquinària per teixir aquests detalls ja no existia, no es feien servir. L'amor de Salvador Dalí va ser un succés per mi. I hi havia tanta afinitat, una afinitat que estava a l'aire, no era material, era psíquica. Però vaig ser tan afortunat d'haver-ho conegut que aquell 23 de gener de 89 jo estava plorant. Sí, perquè els homes també sabem plorar, si som sensibles, i pensava i deia que els engenis no tenien que morir mai. L'Hotel El Palace a Barcelona i entrevistem a Carles Martorell, Relacions Públiques número 1 a Espanya, que va organitzar esdeveniments als espais més importants com a París, New York, Barcelona i Ibiza i amb les firmes més reconegudes. Yo era muy amigo de Oriol Regàs. En el año 1967 incluso cogí una casa en la calle Camp, un apartamento, para estar a 2 metros de Boccaccio porque iba cada noche. Había estado en Ibiza en el 1964, le había hablado muchísimo de Ibiza, que la gente no lo conocía entonces, y un día me dijo: Carlos, vamos a hacer un viaje, invitados, Boccaccio, a 120 clientes los más divertidos de la noche, y entonces tú vas a ser el jefe de expedición, y con un avión de Spantax alquilado, y nos iremos a Ibiza todos, y se alquiló el Hotel Montesol entero. Fue tal éxito esta fiesta y estos 3 días que por primera vez salió publicado en la prensa Fiesta en Ibiza. Y entonces Oriol, debido al éxito, me dijo: oye, a mí me gustaría que tú colaboraras conmigo en la discoteca Boccaccio, y entonces él también tenía el famoso restaurante Via Veneto. En aquella época nadie hablaba de relaciones públicas, todavía estos términos en España no se utilizaban. Y cuando se lo dije a mi padre, tengo trabajo y tal, mi padre, presidente mundial de la Sociedad de Cirugía Cardiovascular, esto de trabajar en una discoteca y tal, me dijo que ni hablar, que yo tenía que hacer una carrera como todos mis hijos. Y entonces me puse a estudiar abogado, porque no entendía nada de matemáticas ni de química, pero en el 5º curso acabé harto y me largué. Y en el año 1967, casualmente, mi padre presidía en Barcelona uno de sus congresos de medicina, con unos 300 médicos de todo el mundo, y Salvador Dalí diseñó un díptico que era para la cena de gala en el restaurante La Masía. Dentro estaba el menú. Y entonces es muy bonito este díptico, porque es con la G de gala y de cena de gala. Animé a Salvador Dalí al Boccaccio, con la cantante Françoise Hardy y también con Mercedes Olavarría, que era la mujer del dueño, con Luis Sentís, del dueño del fantástico drugstore que se abrió en Barcelona con aquellas multitiendas, no se cerraba en toda la noche. Y bueno, de repente Dalí se había llevado al ocelote, Babú y lo tenía en sus brazos, pero jugando el ocelote con toda la música de discoteca, se puso muy nervioso, saltó a la pista y claro, la gente flipó, porque de repente veían un ocelote corriendo entre las piernas de la gente. Y claro,
tú no sabes si el ocelote es tranquilo, bueno, porque este ocelote era buenísimo, era como un gato, pero la gente no lo sabe, entonces el susto fue espantoso. Fue cuando en 1974 el joyero Magués pues le pidió que diseñase un póster de publicidad de joyeros, y Dalí se le ocurrió coger a 2 modelos, meterlas en la bañera de tipo romano que hay en la suite, que ahora se llama Suite Dalí, y las cubrió de joyas por un valor como de unos 250 millones de pesetas de entonces, las mojó un poco y las llenó de caracoles, les puso un montón de caracoles en el cuerpo, que ya se sentían muy incómodas, pero bueno, fue increíble este póster con las modelos llenas de caracoles dentro de una bañera. Dalí se hace traer a esta suite, se hace traer un caballo disecado que pesaba 400 kilos, un caballo blanco, y claro, como no se le podía meter en un ascensor, lo subieron por la escalera, y el público del Ritz, los clientes, cuando entraban y salían y veían este caballo por la escalera, que lo subían varias personas, se pensaban que estaba vivo, porque realmente estaba tan bien disecado este caballo que parecía vivo. Yo a Salvador Dalí siempre lo veía en las suites de los hoteles, en el Meurice de París, aquí en el Ritz se llamaba entonces, el Palace de Madrid, y en el Saint-Régis de Nueva York. Porque yo pasé 19 otoños seguidos en Nueva York, y en esos 3 meses pues me dediqué a hacer mucho periodismo, porque me había introducido en un grupo de la gente más creativa de Nueva York, los artistas, empresarios y gente de cine, y sobre todo pues conocí mucho a Andy Warhol, y como yo había organizado la apertura en 1979 en el Paseo de Gracia de la boutique de Loewe, cuando me dijeron que Loewe iba a abrir en Nueva York en los 80, pues yo le pedí a Andy Warhol que posara conmigo, sentado delante de los cuadros de los rascacielos de la Torre Trump, que entonces Trump nadie conocía en ese momento este nombre, y Loewe iba a abrir el rascacielos Trump. Como yo en aquellos años me había alejado de Barcelona y vivía sobre todo entre Nueva York y Ibiza, en Ibiza, en el 73, organicé la apertura de la discoteca Pachá, luego también la discoteca Amnesia, que incluso fui a Nueva York a comprar los discos, luego Q, que ahora se llama Privilege, en Lolas, y luego también me pidieron que hiciese cosas de promoción para los hoteles y los nuevos restaurantes. Y luego me contrataron ya en eventos de Madrid y Barcelona con grandes marcas, pues como las joyerías Tiffany, Cartier, Rabat, luego pues Mango, Gucci, Loewe, Calvin Klein, y bueno, así fue como me dediqué a las relaciones públicas. En mi novela, la primera, Requiem por Peter Pan en Ibiza, se enamoró el vicepresidente de Gaumont, que hacen todas estas películas y series para Netflix, y vino 3 veces de Hollywood porque me hizo firmar un documento de privacidad, y entonces querían hacer una serie, pero desgraciadamente este hombre desapareció y no se ha vuelto a saber nada, y me hubiera gustado muchísimo que se produjese algo, porque cuenta historias fantásticas desde los años 69 hasta el 93, todas auténticas, con nombres cambiados y profesiones cambiadas, porque son todo verdaderas anécdotas auténticas. Y más adelante publiqué La memoria enjaulada, porque desgraciadamente mi madre sufrió 20 años de Alzheimer, y yo me enteré muchísimas cosas en la residencia y en todo, y pude explicar en una novela toda la evolución de estas 3 fases del Alzheimer, y cuento una solterona que vive en Barcelona y que va enfermando con el Alzheimer, y se ocupa de él, solamente tiene un sobrino, y cuando ya la meten en una residencia y desmontan el piso, se encuentran un diario que mucha gente que pierde la memoria lo hace escribir un poco para no perder sus eventos importantes, y se entera que realmente él no es su sobrino, es su hijo. Y ahí empieza como una segunda novela de por qué ha pasado todo esto. Y hablando de novelas, esta novela, Los años divinos, es un libro que hizo Oriol Regàs, que además
antes de ser un empresario de la noche, había sido un gran deportista, se había ido en un junco a China navegando, en una especie de Kon-Tiki, y también había sido un gran motorista con Montesa y había ganado varios concursos. Y bueno, pues se presentó esta novela en una pequeña librería, Mas Bernat, con 100 invitados, y ahí fue donde me di cuenta que era de las últimas veces que yo veía a Oriol. Soc Xavier Castellón, periodista cultural del diari El Punt Avui, des del 1989, i el 2014 vaig publicar un llibre que es diu Nit d'Aro, subtitulat 60 anys de discoteques i sales de festa a Platja d'Aro, que aquest llibre va sorgir de la primera beca de recerca local Jordi Comas, convocada per l'Ajuntament de Castell-Platja d'Aro. Com diu el subtítol, és la història d'aquestes 6 dècades des de principis dels anys 60 de l'explosió de discoteques i sales de festa a Platja d'Aro, entre les quals destaquen especialment noms històrics com Tiffany's, com Palladium i especialment com Maddox, una discoteca que es va inaugurar l'any 1967 en primera línia de platja i que va ser una iniciativa especialment d'una persona que ha deixat una gran empremta en la nit i en la cultura també barcelonina i catalana especialment, que és Oriol Regàs, aquest promotor de moltes idees, de molts locals importants com Boccaccio relacionats amb aquell moviment de l'Agoix Divin en la segona meitat dels anys 60. I en el cas de Maddox, que va ser el seu primer negoci de Regàs a les comarques de Girona, com després també ell va obrir una altra discoteca, Revolution, a Lloret de Mar, doncs en el cas de Maddox va aconseguir crear, a part d'una discoteca amb un ambient molt especial i una arquitectura molt única, que va ser obra d'un arquitecte italià, Vincenzo Carmenati, i doncs realment va aconseguir un local que va marcar època, que va crear tendència, que va crear un estil que van seguir després moltes discoteques a Catalunya i a la resta del món. Quan preparava el llibre vaig tenir el plaer realment de conèixer Àngel Pérez, o Àngel Pérez, perquè de fet ell era nascut a Melilla, tot i portar molts anys aquí. Àngel va ser no el primer, però poder el discjòquei que va deixar més empremta a Maddox, on va estar punxant des de principis dels anys 70 fins a molts anys, gairebé fins a mitjans dels 80. Àngel, com molts discjòqueis de la seva generació, era autodidacta totalment. Va aprendre l'ofici sobre la marxa, sense gaire orientació, molt per intuïció. I també, com era molt propi de la seva època, punxava una mica de tot, vull dir, des de rock, des del soul de James Brown i el seu gran èxit Sex Machine, fins a grups de rock com la Creedence Clearwater Revival, com a grups espanyols com per exemple Smash, que era un grup protegit que va estar assajant de fet allà a Maddox, un grup protegit de l'Oriol Regàs i que va tenir un gran èxit amb una cançó que es deia El Garrotín. I bueno, Àngel, doncs això, vull dir, va viure aquesta època bastant gloriosa per un discjòquei en què, per exemple, aquí no era fàcil accedir a segons quins discos i, en el seu cas, de tant en tant, li pagaven un viatge a Londres, especialment, a buscar novetats discogràfiques a la Virgin Store o allà on fos, i portava aquí autèntiques primícies. Per exemple, ell va ser dels primers que va punxar a l'estat espanyol Oxygen, de Jean-Michel Jarre, entre altres èxits. Llavors, ell va aconseguir també, d'alguna manera, ell i la mateixa orientació de Maddox com a discoteca, atraure un públic molt divers, així com altres locals de Platja d'Aro estaven molt enfocats en el públic estranger,
Per exemple, Palladium estava molt orientat poder al públic francès, per exemple. En canvi, Maddox era, sobretot els diumenges a la tarda i fins i tot quan va començar a programar fora dels estius durant la resta de l'any, era diguem-ne, la discoteca de proximitat i en la qual anaven molta gent i bastant de totes les edats i de tota la província i més enllà. I fins i tot és curiós perquè també hi havien anat personatges que freqüentaven Maddox, personatges tan singulars com Josep Pla, que bàsicament perquè era bon amic de l'Oriol Regàs i pel que tinc entès Regàs li subministrava un bon whisky i tot ajuda. O també personatges com Salvador Dalí, que també hi havia anat a algun concert, tinc entès, o algun grup com Màquina, crec recordar, o per exemple la de les poques imatges que es conserven o que jo conegui del Maddox, de l'interior de Maddox en audiovisuals de cinema, concretament una pel·lícula que hi va rodar Joan Manuel Serrat, devia ser cap a l'any també 68 o por ahí, Palabras de amor, que era una pel·lícula dolentíssima, però bueno, com totes aquelles pel·lícules musicals de l'època que servien bàsicament per intentar aprofitar l'èxit musical d'un determinat cantant. No? I ens ho ha de dir la veu tremolosa i trista d'un campanar i un cop de llum i el crit d'una garça que ha despertat amb fam i busca per entre blats i civades qualsevol cosa per omplir el pap. O potser el gall que dins la cor canta, la nit és morta i ja es fa clar, la nit és morta i ja es fa clar. Mentre jo caneto de matina de la vila és adormida encara. S'han despertat bullades les fulles del camp d'ofar els veïns, s'espolsa l'aigua de la rosada mentre que arriba la matinada i el sol que les escalfi fins que les tallin d'un cop de fals. Però alçant la testa mullada i fresca per caure a terra massa temps hi ha, per caure a terra massa temps hi ha. Dins de la vila ja plora un nen i per als afores corren els vents. I amb el sarró i la bota a l'esquena i amb un bastó a la mà se'n va el pastor i el seu gos d'atura, se'n van cap unes altres pastures, trenquen rius i cabanyes a les muntanyes volen tornar. Surt amb l'aurora, cal sortir d'hora, que el camí que hem de fer és molt llarg, que el camí que hem de fer és molt llarg. Cap a la vila ja ve el pagès, la bossa buida i el carro ple. D'arroig, tomat, aquí, de verdures, collides del seu hort. La mula sua i el carro crida i a l'home tanca els ulls i somia mentre que el sol es lleva d'un llit d'alzines enlluernant. A les velletes que pensidetes cap a l'església van caminant, cap a l'església van caminant. I ara jo caneto de matina de la vila és adormida encara, i ara jo caneto de matinada. La vila és adormida encara.